Flocs de neu van caient, vestint de blanc els carrers, abrigant pell innocent. Comerç local, el Co de Pollença. Aquesta és la campanya de l'Ajuntament de Pollença amb teixit empresarial Empren per incentivar el comerç local a aquestes festes. Anem a demanar a la gent com s'organitzarà, on comprarà i què en pensa. Que els tres reis peguen un crit, com veuen aquesta gent. Sempre s'ha de recolzar el comerç local, amb independència de la crisi actual. Jo crec que hem de ser conscients que sense comerç local ens condemnaríem a ser un poble sense activitat econòmica. Sí, és que és l'única manera de treure una mica el carro endavant, perquè les coses estan bastant fotudetes. Bueno, jo trobo que el tema del comerç local pues, sí que s'ha de recolzar el que puguem, pues, sobretot ara amb aquests temps que estem, que tots ens ha afectat un poquet, no? I sobretot en el petit comerç, jo crec. Clar, el comerç local és el que dona vida al poble. Sense aquests petits comerciants, Pollença seria ciutat dormitori i no mos faria tanta il·lusió ser aquí. I el comerç local s'ha de recolzar tot l'any, enguany si podem fer un esforç extra més que mai, però està clar que el necessitem, ha de ser. En xerrar moltes vegades amb el nostre regidor que el que ha d'intentar és activar un consum local, conscienciar en un municipi de que la gent compri aquí i han fet aquesta campanya de cartelleria i penjaran unes pancartes. I això va un poc lligat a incentivar un poc un moviment a dins el municipi. No poden menjar calent, que el fred s'eleva cantant, sense saber que el seu cap. ¿Y tú personalmente, si compras cosas en el pueblo, qué sueles comprar más? Ropa por los niños porque es lo que más se necesita, más que todo por el cole, el frío y este tiempo que ha hecho un poco de mal, pues prefiero 1000 veces mejor la ropa que juguetes. Sin duda es una fuente importante el comercio local porque somos un pueblo pequeño y necesitamos del comercio local que genera el movimiento en toda la zona. Tema menjar y todo eso, intentan comprar todo por allí. Yo siempre consumo donde vivo, sí. Casi siempre compro aquí, también llevo un negocio aquí, entonces me gusta que la gente use mi negocio, pues yo uso los negocios de los demás, claro. Flocs